Hola a tots i a totes. Així comença Radioactiva, el magazín radiofònic del taller de ràdio de l'Institut d'Educació Secundària Pere Boïl. Sigueu tots benvinguts i benvingudes. Volem començar este segon programa del nostre magazín, primer del nou any 2018, amb unes paraules d'Almudena Grandes, amb les que ens sentim molt identificats i identificades i que vos oferim com a brúixola del nou any que va començar. Tant de bo 2018 siga un bon any per a tots nosaltres. Tant de bo ploga més i les estacions s'assemblen més a les que ens van ensenyar quan anàvem a l'escola: primavera, estiu, tardor i hivern. Tant de bo florisca alguna il·lusió col·lectiva, tot i que siga xicoteta, inclús efímera, que ens ajude a mirar a tots cap endavant. Tant de bo els banquers guanyen menys i les cambreres de pis dels hotels cobren un salari digne. Tant de bo els crims masclistes, les violacions, les vexacions i l'opressió cap a les dones desapareguen definitivament. Tant de bo la política deixi de ser un sinònim de corrupció i de negoci d'amiguets. Però bé, si això tot no és possible encara, almenys vos desitgem que tant de bo siguem feliços i tots els xiquets i xiquetes nasquen sants i els estudiants aconseguisquen els que es proposen. I les parelles continuen mostrant-se afectuoses i els ancians moiren en pau. Tant de bo el 2018 siga un poc millor per a tots, especialment els més necessitats. Des de Radioactiva vos desitgem tot això i molt més. Us done de nou la benvinguda a tots i totes en aquest segon programa de Radioactiva, la ràdio de l'Institut Pere Boïl. Tornem un dia més plens d'il·lusió per compartir amb vosaltres les noves seccions i els nous continguts que hem preparat expressament per a vosaltres. Esperem que gaudiu escoltant-nos tant com nosaltres. Doncs bé, així comença Radioactiva. En primer lloc, donem la benvinguda a Antonio i Paula, els nostres alumnes de segon d'ESO, que ens porten el flash informatiu. Hola, me llamo Antonio Leche. Y yo, Paula Lozano. Y vamos a presentar nuestra sección Del flash informativo, donde saldrán noticias graciosas que hemos preparado nosotros. Hola, Paula. Hola, Sofía. Hola, Antonio. Hola. Bé, donem pas al flash informatiu. Os traemos una selección de noticias que hemos redactado junto a nuestros compañeros y compañeras de clase. Comencem. Un delincuente atraca a los transeúntes amenazándoles con un cerdo muy bien adiestrado ante las carcajadas de estos. El joven delincuente, un poco achispado, afirma en su defensa que el animal, un cerdo vietnamita, ha sido entrenado y adiestrado por niños japoneses. La policía hace llorar a todas las personas que estaban en una boda. La Policía Nacional de Valencia asalta por error con gas lacrimógeno un salón de banquetes donde se estaba celebrando una boda. La responsable de comunicación de la policía se ha disculpado diciendo que se trataba de un falso aviso. Le venden un canario disecado y se da cuenta 15 días después, al extrañarse de que no cantara. El empleado de una tienda de taxidermia le vende un canario a José Despistado Pérez, haciéndole creer que era una cría recién salida del cascarón, con una característica particular: había nacido mudo. Un grupo de activistas de Greenpeace
denuncia a un niño por cortarle la etiqueta a un oso de peluche. El grupo alega que esta acción es un ataque brutal a la identidad del animal. Según el responsable de la organización ecologista, se empieza cortando una etiqueta de osito de peluche y se acaba destruyendo la biodiversidad del planeta. Un vecino de Ribarroja dice que los extraterrestres le dictan todas las semanas los números de la primitiva. Según ha manifestado este vecino, de momento no han dado ni una en 4 años, reconoce, pero no deja de echarla por si acaso. Val, moltes gràcies, Paula i Antonio, per dur-nos aquestes notícies. Bueno, hasta aquí nuestro flash informativo. Esperemos que os haya gustado. A continuació, anem a escoltar la cançó Fell in Love with a Girl dels White Stripes, que és una banda dels Estats Units formada per Jack White i Meg White. Don't consider it cheating now. We're here with a call. Mellow roll for the flavor and the eyes for beeping. Can't keep away from the girl. Since times in my brain need to have a meeting. Can't think of anything to do. Yeah, my left brain knows that our love is fleeting. She just looking for something new. Yeah, said it won't be fun, but it bears repeating now. It bears repeating now. Fell in love with a girl. I fell in love once and I most completely. She's in love with the world, but sometimes his feelings can be so misleading. She tells us that you won't last, and I must be fine because my heart's still beating. Come and kiss me on the riverside, yeah. Bobby said hey fine, he don't consider it cheating now. But it bears repeating now.